33 minuts, no, i 32 minuts, perdoneu. És el moment en el que l'alcalde d'Amposta ve als estudis d'Amposta Ràdio. Ja sabeu, podeu fer qualsevol pregunta trucant al 977-70-21-44. Vosaltres pregunteu, l'alcalde respon. Alcalde d'Amposta, Dan Tomàs, bon dia. Bon dia. Per fi bon dia ja, no? Bueno, per fi, després de les pluges, cada vegada sap ploure menys. Sí. I la veritat és que mos fica en complicacions, no Amposta, sinó jo crec que a tot el país i sobretot al territori, no? En esta trencada de la barra del Trabucador altra vegada, en estos aiguats que han vist a ciutats properes a la nostra, no? Com Santa Bàrbara, que tornava altra vegada a inundar-se els carrers i les cases, i per sort, a nosaltres pues, mos acaba també fent una mica de mal, però és cert que dins del que cap, potser també perquè som ciutat gran i portem ja uns anys també treballant en millorar els pluvials de la ciutat, però tot i així, en plogudes d'aquest tipus, és impossible que no hi haguen situacions complicades. Quan hi ha aquest tipus de tormenta, sempre el focus cap als carrers, el clavegueram... Els fluvials. Hi ha, quantes coses s'han d'arreglar encara perquè no passin aquestes coses? Bueno, nosaltres tenim... Mira, jo faré referència aquí, no? Se van fer uns comentaris a un programa de ràdio de l'oposició, en este cas de Som Amposta, que tampoc no vull perdre molt de temps, perquè el temps lo vull invertir en explicar coses que s'han fet, però bàsicament pel que fa al pluvials, no? I com és de rabiosa actualitat perquè acaba de ploure, jo vull explicar que aquí és... s'han dit moltes mentides, és a dir, nosaltres vam fer una obra molt important dins del pla de pluvials, que és la connexió del carrer Tarragona en el canal, i aquí es va dir que l'aigua no va al canal, i és mentira, l'aigua va al canal. Va al canal pel carrer Palau Iker, perquè, com si recordeu, és cert que volíem... El Palau Iker és aquí el de la ràdio. És el de la ràdio. Ah. És a dir, nosaltres vam baixar tots els pluvials del carrer Agustina d'Aragó pel carrer Tarragona i volíem connectar-los al canal a una sortida que ja hi ha on estava la panaderia Aquiles, que ja hi ha una sortida al canal, perquè les sortides al canal preexistents no me les pot tallar ningú, ni la comunitat de regants ni ningú, per tant, les volíem aprofitar. Sí que és cert que la volíem ampliar i la comunitat de regants no m'ho hem sortit. I què vam dir? Li vam dir a la comunitat de regants, i ho hem explicat moltes vegades, escolta'm una cosa, l'aigua del carrer Agustina d'Aragó i del Grau farà cap sí o sí al canal, perquè si no connectem pel carrer Grau, connectarem pel casino, baixant pel carrer Palau Iker, i això és el que vam fer. Per tant, tota aquesta operació de pluvials que es va fer, que es diu, se van llançar milers de milions de... Això és mentira, no s'ha llançat ni un euro, s'ha fet una xarxa de pluvials que ha millorat la preexistent, però és que no s'ha fet només esta. Este govern ha entomat un pla de pluvials en el qual ha fet els pluvials del carrer Agustina d'Aragó, com he dit, ha fet els pluvials d'una part del carrer Tarragona, ara han fet col·lectors de quasi un metro de diàmetre al carrer Primer de Maig i al carrer Segon de Maig, han fet pluvials al carrer Gran Capità, han canviat els pluvials del carrer Sant Cristòfol, que estaven connectats a les clavegueres, han fet pluvials al carrer Velázquez, i estem constantment, cada vegada que obrim un carrer, ficant pluvials. Que alguns d'estos pluvials encara no estan connectats a cap puesto? És cert, perquè el que estem és treballant en la sortida en posta. Què és el problema que tenim? Jo tenia alguna queixa de gent que em deia, ostres, els embornals estan tapats i per això s'inunda. No, que tingui molt clar que els embornals han d'estar nets, la gent, i això és així, han d'estar nets. Però que el problema no el tenim als embornals, el problema el tenim a la sortida de l'aigua que acumula tota la ciutat per a fer cap al riu o al canal. Aquí tenim el problema. I nosaltres ja fa anys que estem treballant en com evacuar. Avui mateix tenim una reunió en l'Agència Catalana de l'Aigua perquè necessitem ajuda, perquè tota l'aigua que se mos acumula al final de la ciutat, al pavelló Firal, a la zona de l'agrària, que tots sabeu que aquella zona s'inunda, no tenim sistema d'evacuació. Allí està la Nacional 340 i el canal i no podem evacuar l'aigua. Per tant, hem de buscar com l'evacuem. Hi ha unes bombes, però que no donen abast quan les plogudes són tan fortes com les de l'altre dia. Què estem plantejant? Estem plantejant interrompre una part de la baixada de l'aigua del carrer del Grau que vagi fins al riu per estos col·lectors que estem ficant el Primer de Maig i el Segon de Maig. Això és algo que és molt factible i que si l'ACA avui mos autoritza començarem a treballar-hi. I l'altra és la sortida per baix de la Nacional 340 en uns col·lectors que hem trobat que no estan connectats a cap puesto i que la idea és cruzar l'escola agrària ficant un tubo que ens acabi evacuant tota l'aigua que se'ns acumula allí. Si algú té clar, si algun govern ha treballat en els últims anys, no en pluvials, en clavegueres, en enllumenat, en millora de serveis, és este.
i els números me remeto. Que no estem encara on voldríem estar, és cert, però en aquests moments Amposta, indiscutiblement, indiscutiblement, està millor que mai. Millor que mai, perquè no s'ha invertit en els últims 40 anys tant com s'ha invertit en els últims 6. Se va invertir en obra nova, en urbanització nova, en ampliacions, en Valletes, en Favaret, però en millora de la xarxa preexistent mai ningú s'havia preocupat. Per tant, estem millorant. Ara, ens queda molt de camí per recórrer. Molt de camí. Per què? Perquè aquestes obres són ingents i costen molts de diners i no es poden fer en un any ni en dos. Tenim una trucada telefònica. Bon dia. Bon dia, senyor alcalde. Bon dia. L'he sentit de molt a lluny, eh? No sé si... Ara millor? Intentarem entendre'l. Se sent lluny, però intentarem entendre-ho. Senyor alcalde, bon dia. Bon dia. Ahir vaig sentir el programa d'Espai Polític a un grup de l'oposició, sí? Comentant que a Favaret, sí, va arreglar una vorera, sí, i que 30 metres més per canllar, sí, viu un regidor, sí, i se li va arreglar al mateix temps l'entrada, sí, del seu pàrquing, de la seva passera. Penso que això no és així, però vull que vostè em digui si ha sigut així o no ha sigut així. Gràcies, bon dia. Molt bé, moltes gràcies, bon dia. Bueno, és una de les preguntes, no? Hi ha tracte, sí, de favor amb els regidors a l'hora de fer obres als carrers? Regidors, no? Jo crec que ciutadans. No? Si nosaltres hem estat arreglant al carrer Prim una vorera i hi ha hagut un veí que ens ha dit aquí al costat falten dos panots, me'ls pots ficar? Això és un tracte de favor cap al veí? O és simplement que allí hi ha uns recursos en aquell moment i es canvia i s'aprofita? I això és el que es va fer. A l'APP constantment rebem sol·licituds d'arreglar coses. Això són tractes de favor? Que els regidors i l'alcalde no paguem els nostres impostos? Fa dues setmanes van canviar les faroles de... Estaven arreglant les faroles de Favaret. Canviaven el que és la part de dalt. Davant de l'habitació de ma filla hi ha una farola que està torta. I vaig sortir i l'anaven a canviar. I els hi vaig preguntar, aquesta la canviareu? I em van dir, sí, la llevem. Jo com a alcalde he de dir que no la lleven? Perquè sóc alcalde? Jo no tinc dret? Jo pago els meus impostos, pago IBI. Pago contribució, pago el meu impost de vehicles. Uh-huh. És un tracte de favor que si davant de casa meua hi ha una farola torta i estan arreglant les faroles, també l'arreglen? Si al costat de casa un regidor estan arreglant una cera i la cera del regidor s'ha d'arreglar, no l'han d'arreglar perquè és regidor? Que és que hem de renunciar als nostres drets per ser regidors? Els tractes de favor estan tipificats com a delicte. Aquell que diu, i més igual que sigui un grup municipal com que sigui un ciutadà, aquell que diu que hi ha un tracte de favor ho ha de demostrar. Tracte de favor seria que la brigada estés treballant a Valletes i li deixéssim a mitges una obra a una persona per anar a fer una obra d'un regidor. I això seria pues, utilitzar els recursos de l'Ajuntament i que deixessin de fer alguna cosa per fer alguna cosa d'un regidor. Però si estan allà al costat fent una obra d'arreglar ceres i hi ha un tros de cera que està trencada, perquè sigui d'un regidor no l'hem d'arreglar. Jo crec que hem de reflexionar tots i hem d'abandonar aquest populisme. És com el cotxe, quan algú diu és que el cotxe, és que l'alcalde té no sé quin cotxe, que algú em paga el meu cotxe? El meu cotxe me'l pago jo. Jo sóc professor. Soc professor de cicles formatius i els cotxes me'ls he pagat jo sempre, cobrant el meu sou, ja sigui de professor, ja sigui l'Ajuntament, ja sigui la Diputació. No me'l paga ningú, ni a mi ni als regidors. I alimentar este populisme és contraproduent, perquè quantes aceres s'han arreglat a la nostra ciutat? Té tot el dret, el regidor, com qualsevol altre ciutadà, com un exalcalde. Com un exalcalde. Ara se farà un pla d'arreglar aceres a Favaret, que se'ls se va comunicar, i allí, bueno, doncs, vic jo, viu un regidor, viu una altra exregidora, viu un exalcalde, viu un excàrrec de confiança. Què passa? Aquesta gent que han treballat o que han estat a l'Ajuntament no paguen els seus impostos perquè se'ls hi arregle? Jo, sincerament, això ho defensaré a capa i espasa, però no ella, lo del regidor. A capa d'espasa, lo de que qualsevol ciutadà té dret a que s'arregle perquè paga els seus impostos. Tenim una trucada. Bon dia! Hola, bon dia. Hola, bon dia. Aquí parlem. Una pregunta. Sí. Mònica, d'Amposta. A veure, una pregunta. Estes beques que donaven d'excel·lència per als joves d'Amposta, sí, sí, que solien donar-los per aquestes dates, sí, ja no es fan? Sí, se fan, se fan. Se fan. Molt bé. Bueno. S'està acabant l'expedient. Jo crec que esta setmana aprovarem per Junta de Govern Local. Anirem molt justos. Penseu que estiran obertes
Del 30, si no recordo malament, del 30 de novembre hasta el 10 de desembre se podrà presentar tota la documentació, se podrà presentar de forma telemàtica i esteu atents perquè sí, se convoquen i surten. Hem anat bastant, ho explico sempre, hem estat en els fons Next Generation preparant projectes, hem tingut a tota la casa molt col·lapsada i hi ha coses que s'han retrasat, d'acord? Però sí, els surten. Els joves estan patint. Ho sé, no. Jo crec que és una de les preguntes que més me fan pel carrer. Això és una aposta molt potent des de govern, ja ho sabeu, vam ficar 50.000 euros. Sí, és un premi molt bo pels xiquets i xiquetes que estudien, correcte. Doncs molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs mira, gràcies ha anat la pregunta per canviar de tema, tractes de favor a part, ja ho arreglareu entre partits polítics? No, jo crec que al final és el que diem de populisme, jo no vull malgastar el meu temps, no? Sincerament, en rebatre coses que al final el propi temps fica al seu lloc, perquè jo podria fer un llistat de totes les coses que s'han denunciat per part d'este partit polític que ha dit això del tracte de favor i no pararia, sent jo alcalde, i explicaria pues, des del tracte de favor d'un bar de la plaça del Mercat que la camarera obria la porta per tancar els d'Esquerra Republicana i que fessin dins les seues festes, o també explicaria, no?, quan, per exemple, resulta que el regidor de Governació no podia signar per llei els expedients sancionadors, per tant, invito tota la ciutadania que demani la nul·litat, i allò va quedar en no res, o les compatibilitats dels treballadors i va quedar en no res, o el meu accident de cotxe, no? que resulta que al final a la comissió se va aclarir tot, inclús la ciutadania se li va tirar el coll pels comentaris que va fer, perquè és la meva vida privada, i va quedar en no res, i el frau de Sorea que el va portar a judici, el jutge li va desestimar, i va quedar en no res. A mi que me diguen una sola cosa d'este govern, parlo, perquè a mi els governs anteriors vam arribar a tenir la Guàrdia Civil a la porta de l'Ajuntament i de l'Hospital, però d'este govern que em diguen una sola cosa que ha denunciat esta persona i que hagi sigut veritat o com a mínim hagi arribat a algun lloc sobre els regidors o regidores. Després lamento que regidors i regidores i alcalde, i més igual, també que els de l'oposició, jo crec que tots formem part d'un equip que treballem per Amposta, mos haguéssim de veure en la tesitura de tenir que veure imatges de casa nostra, dels nostres cotxes, no?, de les nostres vides privades. Ostres, per un populisme que al final res mos aporta. I si és veritat, jo seré el primer que li pegaré clatellada al regidor i si l'he de fer dimitir, el faré dimitir. Lo primer. No ho toleraré. I si jo m'equivoco en algo tan greu com para que comporti una dimissió, dimitiré. Però tots i cadascun de nosaltres som coneguts per la ciutat. I quan dic tots, vull dir tots, govern i oposició. I tots i cadascun de nosaltres saben, la ciutadania, que ens poden trobar al seu costat, ens reunim en entitats, treballem per solucionar problemes. Ostres, tenim els nostres amics i amigues, tenim les nostres famílies. I jo crec que no és agradable per a ningú veure que de forma totalment arbitrària se pot llançar una acusació i me quedo tan ample. I aquí ho deixo, i me'n vaig a casa, i dormo tranquil. Nosaltres no som així. Nosaltres, sempre que hem vist alguna cosa clar, ho hem denunciat, però perquè teníem proves, jo no he vist cap prova, aquí normalment s'acaba dient, i tinc proves, no n'he vist ni una, ni una. Un altre tema que es va parlar, el tema del parc dels Giribecs. El tema del parc dels Giribecs és... Volia dir una paraula i no la diré, és una empastrada més de governs anteriors que este govern ha tingut que netejar. I aquí me'n puc anar a la llicència del Queens, que mos va tocar pagar 150.000 euros. Esta setmana me reunien uns veïns que el 2010 els van ocupar uns carrers i no els hi va pagar ningú i hem de pagar 20.000 euros. No fa molt van pagar 25.000 euros per l'ocupació també d'uns carrers, d'unes finques per fer carrers que ningú havia pagat. No fa molt vam tenir que pagar 30.000 euros a una dona del Pla d'Empúries, que se li va tacar d'equipament al 2007 una finca, una casa, i mai ningú li havia pagat. I totes aquestes coses cada dia ne surten i ho estem arreglant. Que algú surti a dir que el parc dels Giribecs s'ha fet una xapussa en la gestió de tot el que s'ha fet a nivell judicial, és que jo invitaria a tothom a que agafessin la sentència judicial del jutge i se la llegiguen. El jutge ha acabat determinant que la llum de l'any 2012 a l'any 2015 no li hem de reclamar, perquè el govern anterior no li havia reclamat. I mos diu, li podeu reclamar del 2015 cap avant, i en un 30% de rebaixa. Per tant, si el jutge t'està dient que la llum del 12 al 15 no te l'ha de pagar, al parc dels Giribecs, vol dir que fonamenta l'informe jurídic o com a mínim el criteri jurídic del jurista de l'Ajuntament, que dia que no pague la llum no és motiu de resolució de concessió.
I per molt que a mi m'agrade, és a dir, per molt que a mi no m'agrade l'opinió del jurista, he de fer el que em diu ell, perquè nosaltres a l'Ajuntament tenim un secretari, tenim una secretària ara, una interventora, una tresorera, que són habilitats de l'Estat i que ens diuen el que hem de fer. Algú s'espera que si a mi el jurista de l'Ajuntament me diu el que no pague la llum no és motiu per resoldre la concessió. Jo he de prendre la decisió ficant en inseguretat jurídica a l'Ajuntament. Nosaltres hem fet tots els passos que tocava per resoldre un tema que no és nostre. Que quede clar, que no és nostre. I que pot passar que el jutge acabi dient en algun moment vostès li han de pagar una indemnització a aquesta persona. Pot passar, clar que pot passar. Però no és culpa nostra, igual que va passar en els 150.000 euros que li vam tenir que pagar al Queens per una llicència que es va donar mal donada. I no és nostre això, això és de governs de Convergència i Unió, i nosaltres ho solucionarem. Per tant, ostres, lamento que surtin aquestes coses. I torno a repetir, a mi m'agradaria parlar molt, per exemple, sí, dels 2 milions d'euros que hem aconseguit dels Next Generation, dels 400.000 euros que ens han donat de subvenció per arreglar la biblioteca en un projecte d'un milió i pico d'euros, de lo millor 800.000 euros que hem aconseguit finalment després de 4 anys que l'Estat mos aprovi que pels accessos de la Nacional 340. Tot això són milions d'euros per a la nostra ciutat que al final acaben alliberant recursos de les butxaques dels contribuents i que fan que cada vegada Amposta se vagi posicionant en una posició sobretot de centralitat dins de les Terres de l'Ebre. I estem aconseguint que se generi un atractiu de la nostra ciutat perquè vinguin empreses, perquè vinguin gent a viure. Hem crescut en població com no havíem crescut mai. I tot això és gràcies a la feina que s'està fent. Per tant, jo vull parlar d'això, jo vull parlar d'aquella mirada llarga que tenim, de coses que estem fent ara i que és molt possible que jo, com a alcalde, com a ciutadà, sí que espero veureu, no les veigui. Aquí se critica a vegades el Col·legi de les Monges. El Col·legi de les Monges va ser una actuació prioritària d'aconseguir. Igual que el sindicat, igual que les cases que hem comprat al carrer Miralles, igual que la casa que hem comprat a dins del castell. I hem de tenir llarga mirada, perquè nosaltres tenim una voluntat de construir ciutat. Torno a dir, m'agradaria parlar d'això, i m'agradaria parlar-ho de forma serena en tots els grups... Doncs, ens queden 10 minuts, anem a parlar de... No, m'agradaria parlar-ho en tots els grups de l'oposició. No, jo el que vull dir és que a mi m'agradaria poder-me, que algú me pogués dir, és que, ostres, jo el meu model de ciutat és este, els grups de l'oposició, i debatre sobre el model de ciutat. Però jo tenir-me que preocupar, perquè resulta que una cera li han canviat 4 panots, i aquella cera resulta que davant viu un regidor que té tot el dret a que li canvien. Sincerament, tenim 22.000 habitants, eh? Este és el tema? Este és el tema que preocupa? Doncs anem a parlar de temes que preocupen. Ha parlat vostè d'uns diners que arribaran per part de l'Estat? Bueno, del Next Generation? No, els Next Generation són una cosa que ja vam anunciar, vale. i que esperem que s'acabi consolidant, i estem convençuts que es consolidaran i ens donaran una sortida turística molt potent, i jo crec que estan estos 2 milions, i estan los, això ho vaig explicar la setmana passada, els 5 milions de la Vall de Zafán. Però és que ara... portem 4 anys demanant-li a l'Estat que fiqui els diners per a fer els accessos de la Nacional 340. Els accessos de la Nacional 340 són un perill i fa molts anys que hi ha un projecte... Quan parlem dels accessos de la Nacional 340, a què ens estem referint? Estem parlant dels accessos que hi ha a l'Avinguda Sant Jaume. És a dir, la Nacional 340, quan tu accedixis... Perquè la gent per entrar pel pont mateix de l'autopista que diem nosaltres. Per entrar pel de Gèlida. No faig propaganda, però... Bueno, però tothom ho sap, està allí. Per entrar pel de Gèlida. Estos accessos fa molts d'anys que s'estaven projectant i portem 4 anys demanant-li a l'Estat que fiqui els diners per a executar el projecte. D'acord? Aquest any els pressupostos generals de l'Estat no estaven i vam tornar a presentar una esmena i m'ho han acceptat i han ficat 1.800.000 euros per a fer aquests accessos. Esta és la feina que tenim que fer. Esta és la feina que tenim que fer. Estem parlant de 1.800.000, és el que et dia, 1.800.000 euros d'aquí, 400.000 euros de la biblioteca, els 2 milions d'euros dels Next Generation. Comenceu a sumar i mireu quina quantitat de recursos està aconseguint este govern que s'alliberin de les butxaques de... Val, però ara parlem de burocràcia. Quan parlem d'aquests diners, quan arribaran? Bueno, estos diners estiran ficats per, consignats per a aquest any 2022. El 2022 aquests diners arriben i es podran començar ja a fer totes les obres que tinguin. Sí, evidentment, això ho licita l'Estat, sí. Però que lo projecte, és que aquí el drama que tenim és que l'Estat, el projecte, ja el té fet, ja té les expropiacions, ho té tot, només havia de ficar els diners per a licitar el projecte. I els diners ja estan posats. Ja estan.
O sigui, com a ciutadà, com començarem a veure les obres? Això no m'ho preguntes, que això no ho licito jo. Però jo més sí, o menys, però alguna... Sí, si jo t'he de dir què és el que jo faré, sí. Jo el que faré és que este projecte se licite durant l'any 22 perquè vale. El 23 puguin estar fetes. D'acord, o sigui, no, perquè la gent sap que som impacients, sí, vivim en una societat que volem veure-ho ja tot fet. Sí, sí, no, jo sóc el primer que vol veure-ho fet. Que el seu Facebook va penjar, tornant una altra vegada amb el tema de la tempesta, no? Les imatges de l'auditori del pavelló d'1 d'octubre, inundat, en el que va mencionar que potser s'hauria de, doncs, de canviar-ho tot nou. Mireu, jo faig un comentari aquí que dic que la realitat al final posa les coses al seu puesto i a vegades mos posen altres també al puesto, mos posa els polítics, que tenim una idea. Jo vaig tenir una enganxada molt forta i en el coordinador de serveis perquè havíem de plantejar que l'auditori, el pavelló de Fires, vam dir que l'arreglaríem. I d'alguna manera, dic, hòstic, si l'hem de tenir arreglat per l'any que ve, per poder fer Fires, hem de començar allà i ho hem de plantejar. I anàvem en aquesta dinàmica i teníem els diners, tenim 200.000 euros preparats per arreglar el pavelló. Però jo, sincerament, saps d'aquelles coses que te van per dins i penses, hòstic, no estem fent el correcte, no estem utilitzant els recursos de la d'Amposta en algo que jo pensi que s'hagin d'utilitzar. I crec que gastar-nos 200, 300, 400 mil euros en arreglar un pavelló que està tort, que les parets s'han separat de l'estructura, que cada vegada que plou continuarà inundant-se, perquè fins que no solucionéssim el tema de l'aigua que arriba en aquesta zona i la desaigüéssim al riu, continuarà inundant-se, ni que sigui una vegada a l'any, però continuarà inundant-se. Per tant, estem plantejant una altra via. Que hem decidit que no l'arreglarem. Això ho tenim claríssim. Ho tenim claríssim. Però teniu una idea més... Bueno, tenim una idea... Sí, tenim una idea que jo crec que tothom la compartirà. Aquí hi ha un projecte de Convergència i Unió de 7 milions d'euros per fer un pavelló nou. Jo crec que no es pot fer un pavelló nou de 7 milions d'euros. Això és malbaratar recursos. Quantes vegades utilitzarem el pavelló? Una carpa de 5.000 metres, què pot valdre? 10.000 euros muntar-la cada vegada? Quantes carpes podem muntar i durant quants d'anys? En 7 milions d'euros. I al final hem d'anar aquí. I la idea que estem treballant és d'enderrocar el pavelló, fer elevar 50 o 70 centímetres tot l'espai, no del pavelló, tot, el pàrquing i tot, elevar-ho, i fer l'aparcament, fer la pista de ball, fer una llosa perquè ocupin les quadres dels animals quan se fan fires, però que siguin desmuntables, de fusta, i llavors fer una llosa que pugues encabir, igual que se fa a Girona, eh? Si heu anat a la Fira de Girona, se fa la Devesa, i se munten unes carpes allí, i es fa la fira així. I la idea que estem treballant és esta, és la que estem valorant, i pensem que és la que va prenent més cos cada vegada. Però és una bona inversió. Sí, però tenim ja 200.000 euros, i després penseu que de les obres que s'estan fent i que s'estan adjudicant, també hi haurà recursos i després hi ha obres que segurament, és el que vos dia abans, que podem acabar replantejant. Sé que el mercat, la gent del mercat, l'obra que tenim de 750.000 euros, hi han coses que considera que les hem de canviar i que no fa falta fer-les perquè perjudicaran la seva activitat durant un temps. Per tant, al final, en els 6 milions d'euros de préstec que vam demanar, que crec que tenim al voltant d'un milió i mig d'euros en subvencions, crec que podem plantejar-nos fer aquesta obra i l'any que ve pugui fer les fires en una zona segura, bonica i que a més pot ser polivalent, que jo crec que és l'important. O sigui, que ja és com a curt termini fer totes aquestes obres. Bueno, és sí. Que com a mínim ens agradaria que estiguin fetes per les fires de l'any vinent, per dissembre de l'any que ve, i que dissembre de l'any que ve pugui fer les fires aquí. No me digues ara l'any que ve, vostè va dir que l'any que ve es farien les fires aquí. Així funciona la política, eh? Així també funciona la política. Jo torno a dir, mos agradaria que l'any que ve les fires se poguessin fer en aquest espai nou. Anem a tocar una cosa d'aquí de la ràdio, ja, no? Hem de dir que ja no tenim els contenidors aquí davant de la porta, perquè ja al mercat ja tenen la seva cambra, no? Sí, tenen la cambra, ja vam dir, és un projecte que hem treballat molt de temps. Jo sentia aquí cada vegada el portaveu de Junts que venia i dia arribem a la ràdio i vem els contenidors aquí fora i ho hem demanat per activa i per passiva. A vegades les coses no és demanar-les. No fa falta que ho digui el regidor, ho deia vosaltres també. No, si no, vosaltres, ho deia tota la ciutadania. Sí. Fa molt de temps que estem treballant en construir esta càmera frigorífica de residus del mercat per a poder llevar aquests contenidors, però abans de fer una cosa s'ha de fer una altra.
I és el que diem, no? Que a vegades tenim la pressió esta de que la gent va dir s'ha de fer això, s'ha de fer això. I dius, sí, és que ja ho estem fent, però abans hem de fer això. I este és un exemple. Abans de llevar els contenedors havíem de fer la cambra. La cambra ja està acabada i en funcionament i hem llevat els contenedors. Per tant, ostres, són aquelles coses que s'han d'explicar bé, no? I estem molt satisfets també de que el mercat s'hagi sumat en aquesta voluntat de ser cada vegada més sostenibles. Jo quan has dit anem a parlar de la ràdio, de coses de la ràdio, em pensava que anem a parlar de les càmeres. Bueno, la gent ens veu ara. No, ho dic perquè és algo que no m'he incidit i també a vegades quan sento el programa d'algú de l'oposició i parla de transparència sí. i de mitjans de comunicació i penso, ostres, si tu estàs ensenyant uns papers a la ràdio perquè s'han ficat unes càmeres. Per tant, cada vegada estem fent que tots els espais municipals, inclús els de l'oposició, siguin més accessibles a la ciutadania. I els plenos també són televisats, no? Perquè tenim unes càmeres allà que els televisen en directe i surten... I els emetem aquí a la ràdio en directe. I els emetem a la ràdio en directe, no? I a vegades penses, ostres, i quan se parla de que, clar, però mos gastem 120.000 euros en mitjans de comunicació, sí, però mos gastem 120.000 euros en mitjans de comunicació per promocionar la ciutat, eh? Jo, a mi no m'han fet cap entrevista pagada per l'Ajuntament, ni a mi ni a cap regidor. I pensava que anaves a dir això i dic, hòstia, que aprofitaré per parlar de mi libro, no? No, de moment, ja ho sap la gent, ens poden seguir per les xarxes socials, al Facebook, a l'Instagram, al YouTube, allà estan tots els vídeos de tot el que està passant aquí als estudis d'Amposta Ràdio. Parlant de sostenibilitat, també aquesta setmana s'ha inaugurat un altre punt de recàrrega de cotxes elèctrics. Molt bé. A l'Avinguda La Ràpita, ho dic perquè queda un minutet. Bueno, sí, jo crec que al final tot això que estàs dient és transformació. Nosaltres estem transformant la societat ampostina i estem liderant el territori. No veuràs cap ciutat que vagi a la velocitat que anem nosaltres i algunes van a remolc. Tortosa, per exemple, ha ficat ara carregadors quan nosaltres ja fa almenys crec que 3 anys o 4 que en tenim. Però és que és això, són carregadors elèctrics, temes de sostenibilitat, parlem també de carrils bici, per tant, estem satisfets de tenir un altre carregador elèctric. Tenim una trucada, sí, a veure si la podem fer ràpida en un minut. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Àngela, ràpid, amb un segon, fes la pregunta. Sí, se fa, senyor alcalde, se fa la fira de Santa Llúcia? Se fa la fira de... Bueno, se fa la Fira de Santa Llúcia... De moment, sí. Sí, de moment, perquè sabeu que avui han entrat noves restriccions. Per tant, si la setmana que ve mos entren noves restriccions, no, se farà en les condicions que poguéssim fer. Les restriccions és el passaport Covid. Sí, sí. No, però és que com vale. Està pujant. Sí, sí, penseu, sí, sí, sí. Penseu que estem tenint molts de contagis. Lo que dic, i jo crec que perquè quede clar, se farà la Fira de Santa Llúcia en funció de les condicions que mos marquin. Per tant, sí, ara sí que es fa la Fira. Àngela, moltes gràcies. No, una altra cosa. No podem, Àngela, no podem perquè ja s'acaba. Vale. Ho sento. No, la llum de la farola de la retonda que no hi ha enguany. Pues apuntat està. Àngela, moltes gràcies per trucar. Adéu. Entenc que parla de l'Olivera, potser, no? No ho sé, ja... Bueno, si parla de la setmana que ve ja ens ho dirà. Si parla de la rotonda de l'Olivera sí que n'hi haurà, que es farà. Senyor alcalde, moltes gràcies i fins la setmana que ve. Moltes gràcies. Adéu. Presons es concentren aquest migdia davant dels centres penitenciaris per dir prou a una situació...